Com seria la ciència fora les dones? Ens hem demanat aquesta pregunta i hem arribat a la conclusió que el món de la ciència seria molt més pobre fora ell. Moltíssimes coses que ara pensem i sabem és gràcies a les dones. La ciència ens necessita a tots, i també el punt de vista femení. Del temps s'ha demostrat que des de Hipàtia d'Alejandria fins avui en dia les dones han tingut un gran paper en el desenvolupament de la ciència. Molts descobriments que avui en dia coneixem no existirien sense la implicació de la dona. Aquestes dones han hagut de lluitar molt contra les barreres socials i legals. Però avui en dia, nines no hi existeixen. Podem expressar les nostres idees i imaginació. I ajudar en el món de la ciència. Mai et sap si qualque dia podem aportar alguna cosa tan important que faci girar les idees actuals, igual que aquestes dones. Hipàtia d'Alejandria va néixer el 360 després de Crist. Fou una filòsofa grega i la primera matemàtica que es té registre. Va inventar una màquina per mesurar la densitat dels líquids. Rosalind Franklin va néixer el 1920 després de Crist. Va ser la primera en utilitzar imatges de difracció de rajos X. Per descobrir que l'ADN és una doble hèlice, va estudiar química i cristal·lografia.